Hola, son Alessandra y el Bruno y avui us voy a presentar el nuestro proyecto. La localització del Parc Agrari se encuentra en Barcelona, el Baix Llobregat. A dins d'aquest sobre aniran aquestes verdures, hortalisses, que les podrem enganxar aquí perquè siguin una mica interactives. Ens ha agradat agafar insectes i totes les activitats que vam fer. Sí, perquè hi ha coses que no sabíem, com les bombes de llavors, que no sabíem que es podien fer. Ha sigut molt divertit amb aquest projecte de Dezos i m'ha agradat molt. A mi m'ha agradat perquè m'agrada plantar i fer aquestes coses. Bueno, és millor tindre menjar a prop de quilòmetre zero. No li posen tantes coses i és més saludable. Els humans són importants perquè si no la vida serà complicada i també perquè puguin tenir llibertat. Hem fet una peça de menjar dret que hi ha defensores, de racó artístic, imatges. Com aquesta imatge d'una defensora de drets que es diu Patricia Walinga, que defensa la natura i la terra. Hem anat al Parc Agrari, també hem anat a un hort. Al Parc Agrari hem plantat una maduixa i havíem anat una altra vegada i havíem vist com estava el que havíem plantat. Doncs el projecte ens ha agradat molt, la veritat que és una cosa que crec que repetiríem, perquè ha estat molt dinàmic, molt xulo, els nens i les nenes s'ho han passat molt bé. A més, molt complet, han assolit i han adquirit molts aprenentatges nous. Molt vivencial, anar al Parc Agrari, fer la volta pel barri, molt real. Jo personalment crec que m'he nodrit una mica més de tot aquest tema. Són coses que tens en compte, però a vegades hi ha moltes lluites, no? I a vegades no et focalitzes en totes. I ara, doncs mira, també prens més consciència per canviar una mica els teus hàbits. Sí, un èxit. L'Ivalolina és un projecte d'educació ambiental ecofeminista que parteix d'un llibre que pretén ser un recurs educatiu. Hem fet aquesta col·laboració amb Desós per tancar una mica aquest cicle, aquest projecte que han fet a les escoles, fent la representació teatral del llibre, i ha sigut un plaer poder compartir perquè eren infants que havien treballat els temes, tenien molts coneixements, molt vocabulari i estaven superimplicats i implicades, i ha sigut un plaer poder fer això, així que molt feliç.